Hi ha qui diu, tens un toc, vigila. Hi ha qui diu, ets un extremista. Hi ha qui diu que he de fer teràpia. I hi ha qui diu que m'emociono massa. Hi ha qui diu que sóc quadriculada. I hi ha qui diu que tinc les coses clares. Podria fer 1000 frases com aquestes, però prefereixo dir el més important, és que no té importància. No té importància. No té importància. Això, que vaig néixer així, vaig néixer amb ganes d'estar a l'escenari des de que vaig anar, crec que amb 6 anys vaig anar a veure Maricel, em van portar perquè era molt petita, jo no podia gestionar les entrades encara, i des de llavors sempre era com que jo m'imaginava que estava a dalt de l'escenari. Llavors, aquí la gestió familiar va ser complicada perquè ells volien que jo fes una carrera així com més estàndard i quan vaig decidir dedicar-me a l'artisteo, de fet, fins fa poc no vaig prendre la decisió que jo era artista, era com un hobby o alguna cosa així. I ara ja m'he posicionat com que em considero artista. No ho van pensar quan van dissenyar iogurts de 4. No hi van caure que potser hi havia famílies diferents. Ara no passa res si em poso trista perquè ara s'està integrant molt el tema de sentir els sentiments tal com són. Però quan jo era petita, aquí ara trauré temes de traumes, la gran frase era «Clotet, no llores» i vaig com acumular moltíssimes hores de plorar. I ara que més o menys he pres la decisió de ser feliç i estar bé amb la meva vida, hi ha dies que estic fent un dia normal, un dia que més o menys tot va bé, la terra segueix girant, he arribat a l'hora als llocs, tinc menjar a la nevera i de cop, pam, una plorera. No pensis tant i renta els plats. No pensis tant i renta els plats. Saps que en mitja hora has de marxar, ser responsable i eixugar tot el que has de dissimular i no fer tard, i no fer tard. Jo només, jo només, jo només, sigues forta. Vaig anar a l'escola de monges molts anys i allà vaig apuntar-me a classes de guitarra amb les de Cou, perquè jo soc de la generació de Bup i Cou, i allà va ser la meva gran formació de música, va ser a l'escola de monges, quan anava a missa que em feien tocar la guitarra. Després d'això m'he quedat amb aquells acords i he anat tirant tota la vida amb això. I algunes classes de gospel, alguna cosa, però molta feina de mirall. Llavors aquesta cançó me la va enviar la meva futura jo per dir-me quan entro en aquest estat xungui, em diu així, perquè té una veu diferent també, Ella la droga més dura que pren és un rooibos al dematí. Llavors quan dic, futura jo, què faig ara amb aquest pensament? I em diu, mira, bonica, que a veure si em parla bé, parla coquí. Això que t'està passant és una xorrada molt gran i no t'afecta en res en el teu jo del futur que sóc jo. Així que em va dir això, llavors em canta aquesta cançó. És com una cançó de bressol per mi mateixa. I tot pot seguir igual encara que no ens posem d'acord i no és tan important. El més bonic seguirà sent igual com per exemple les plantes dels balcons, el vent i els seus sorolls, els nens jugant al parc, l'olor de nit.
expressions que hauríem de prohibir-les, igual que ens prohibeixen els petons. T'enviaré un vídeo molt interessant i una queixa perquè firmis una cosa molt important. Fa molt de temps que no em vull queixar més, doncs dissimulo quan et veig, perquè em molesta que em preguntis sempre el mateix. I passaré de llarg o faré veure que no et veig. És entre que rento els plats i faig rentadores, entremig, si em dóna temps, toco una estona al piano i em surt una cançó. Les solc fer així ràpid, en 10-15 minuts, no trigo gaire, tot i que sí que és veritat que tinc un treball d'escriptura diari, que escric molt, dibuixo molt, pinto molt, i llavors a l'hora de crear, com que canalitzo la informació, em baixa tota de cop perquè no tinc temps, tinc 2 fills i he d'anar molt per feina a la vida. Vale, callo i segueixo cantant. Quan tenia uns 13 anys, em vaig llevar i havia tacat les calcetes. Li vaig preguntar a la meva mare i em va dir: t'has fet gran? I va anar al calaix del lavabo i em va dir: on estaven les compreses? Prova amb bales, si vols poden ser sense, no creguis pas que avui podràs sortir volant. Benvinguda, ja t'ha vingut la regla, però encara no t'han sortit les tetes i fa molt mal. Ibuprofet t'ho calmarà. T'ha vingut la regla, pots muntar cavalls si vols o girar-te cap per avall. Els anuncis sempre ho fan, no serà mai blava, és més aviat vermell fosc, ho tacaràs tot. Ens haurem d'amagar d'això, amb les amigues en parlem. Però no diem que ens masturbem, això millor que no. Els nois poden parlar de tot i ens n'amaguem, ens queixen els malucs, ens tapem amb jerseis. Benvinguda, ja t'ha vingut la regla, però encara no t'han sortit les tetes i fa molt mal. L'ibuprofet t'ho calmarà. T'ha vingut la regla, pots muntar cavalls si vols o girar-te cap per avall. Els anuncis sempre ho fan, no serà mai blava, és més aviat vermell fosc, ho tacaràs tot. Ens haurem d'amagar d'això, ens haurem d'amagar. Que sóc diferent, sóc rareta, perquè no sóc ben bé, no sé què sóc, no sé si sóc cantant, si sóc monologuista, si sóc pallassa, sóc una mica tot barrejat, així que al ser tan diferent m'ha costat ubicar-me en quina mena de festivals o quina mena d'espais puc actuar. Al final puc actuar a qualsevol lloc i a tot arreu. Avui m'he comprat una capelina, però en realitat és la meva capa de vaselina. Sí. Ara segueixo amb les càrregues de la setmana. La dedico a totes les mares que són de l'AFA, els pares no, perquè no n'hi ha. Només hi ha dones. Bueno, no, que avui l'Oriol, el tècnic, m'ha dit que també estaves. Deu ser tu i un altre, em sembla que sou. 2 de 50, no? Bueno, homes nous, a poc. Ja no quedo bé amb ningú si no li agrada el guacamole quan el faig jo. Vull mirar pel·lis molt dolentes i amb l'ukelele fer molt soroll. No pentinar-me i sense dutxar-me, vull confinar-me per una estona. Jo sol a casa, sense rellotge, sense esperar que sigui la millor dona, emprenedora, treballadora, la tia bona, la triomfadora, madura, guapa i elegant. Madura, guapa i elegant. I em pregunten d'on ho has
fàstic. Totes aquestes paranoies venen del mateix lloc que va parar la vitamina del suc de taronja. Perquè on va parar la vitamina del suc de taronja si no te la veus? L'humor... De fet, el meu gran eslògan és humor sanador, perquè gràcies a l'humor estic viva i tinc ganes de viure. És el que em porta a poder cuidar-me i a poder canalitzar la vida quan a vegades és una mica trista. Aquí hi ha 3 veus, vale? Faré com 3 salts quàntics amb 3 realitats diferents. El primer seria aquest. Núria 1. Jo no sé quina cara tens tu, jo no sé quina cara faig jo, jo no sé quina cara tens tu, jo no sé quina cara faig jo. Núria 2. Treu-te la mascareta, treu-te la mascareta, treu-te la mascareta, treu-te la mascareta, treu-te. Núria 3. Jo no sé quina cara tens tu, jo no sé quina cara faig jo quan et miro als ulls perquè em falta un tros. Jo no sé quina cara tens tu, jo no sé quina cara faig jo quan et miro als ulls perquè em falta un tros. Moltes gràcies per venir. Ja està. Gràcies. Merci. Merci. Estaré aquí baix ara, una estona. Gràcies.